Aprofitant que he obert la secció amb el tema de pilota d'or. Molt bé. Tu ja saps que a mi m'agrada molt fer en aquesta secció els recopilatoris, de clar, portar coses, coses horribles. Així. Val, doncs, aprofitant que avui s'entrega la pilota d'or, he portat un recopilatori dels pitjors trofeus del món de l'esport. Molt bé. Vale? I et sorprendrà el que he trobat. Vinga, atenció. Va. Número 1. Val. Home! Aquest és el trofeu del Villa de Leganés, que ja em diràs tu, Toni, el que creus que és, perquè... Això, home, són dos cogombrets d'aquests que es mengen amb conserva, ah, no? Ah, jo però... havia vist més un cagarro, la veritat. Ah, vaja, sembla que són a cogombres. A mi m'havia semblat més un cagarro i dic, mare meva, la gent no té vergonya, tio. Vinga, número 2. Aquest és un premi de ciclisme i és una pedra, literal, és una pedra. Per què collons vull una pedra? Si a sobre que m'esforço l'hòstia amb mira la bici... Mira la cara que fa ell, si es volen dir, hòstia, què és això? Aquest, mira, aquest és un armadillo de, disfressat de xèrif, que és el trofeu per guanyar la TX Pro Challenge de futbol a Austin, Texas. Quin poc... No sé, que això no ho posava... Això l'únic que es pot fer és posar-ho a la vitrina de cara a la paret. Això fa molt mal rotllo, i no sé si és de veritat, que no m'agradaria gens, saps? Hòstia. Allò que fan de... Bueno, i això... I això? Això ja he flipat. Perdona, això és de Superman, de l'última de Superman, és aquells bitxos que rebentaven... Això és de la final del món de críquet, el guanyador del món de críquet, i m'ha fet moltíssim mal rotllo, perquè si ho veus com una mica més de prop, semblen dents. Guarda-te'ls, guarda-te'ls, els fem demà, perquè hem d'anar a la Guioli. La criptodivisa Omicron, Omicron? Sí. També com el virus? Com el virus, igual. Es dispara en un 950% davant la coincidència amb el nom de la variant del Covid. La qüestió és que resulta que una moneda que sigui igual que la nova variant s'ha dit... És molt, un 950%. És a dir, si algú tenia posat un euro, ara són 950, d'acord? Per tant, nosaltres el que hem volgut fer és convidar a un expert han posat noms a criptomonedes, que el tenim aquí amb nosaltres. Ell és l'Enric, l'Enric Anchón. Enric Anchón, perdó, Enric Anchón. Enric Anchón. Exacte. Enric Anchón, què tal? Encantat. Hola, què tal? Encantat. Escolta, com es decideixen els noms de les criptomonedes? És una... Ens reunim amb un comitè d'experts, sí, els quals doncs, tenim doncs, aquesta característica, doncs, que som experts en escollir noms que siguin molt acurats per a descriure la moneda molt en qüestió. S'ho pensen molt, eh? No, ens ho pensem està molt reflexionat. Reflexionat. Sí, sí, molt bé, molt bé. Un comitè d'experts. Sí, per exemple, aquesta primera que tenim... Estan aquesta... pensant un sí, nom. Sí, ara estem pensant una que està basada en l'artificial intel·ligència, en l'intel·ligència artificial. Molt bé, molt bé, molt bé. Les inicials són AI, sí, no? I li han posat aquest nom, aquest veure, nom que ara sorgeix, que és aquest, doncs, iCoin. iCoin? Ostres! iCoin. Sí, però sí, sona una mica iCoin. Bueno, sona iCoin perquè és el coin quan te la trobes, la moneta, que dius iCoin! Bueno, està bé, no, sí, no sona massa bé al principi, però vist així... Sí. Sí. Algun altre exemple? Sí, tenim un altre exemple doncs, que basa i uneix les dues cultures del món, no? Ah, sí? Una l'oriental i l'altra l'occidental. Ah, no? L'occidental l'hem representat amb el nom men. Men. No, home. Home en anglès, no? Sí, home, sí, no. Men, sí, sí, sí. Men, i l'altre és Jamal. Jamal. Jamal, en no, ara. Que és l'oriental. Sí, Jamal. Vol dir bonic. Exacte, i és així, es menja amb el cony. Menja... Però què diu ara? Escolti. Bueno, menja... És la casualitat, però no? És el nom, però és... Quin comitè d'experts sí, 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 és aquest? Sí, escolti. Tenim un altre que... Encara un altre? Sí, tenim un altre que són els inicials, mira, la tinc aquí apuntada, que sí, és Course Unilateral Liberty International. Ah, això serà millor, això sí, té més bona pinta. Sí, dona això, doncs aquesta... Amb les inicials. Es diu així, doncs el culicony. Culicony. Però això sí, no es pot ni posar... A veure, posi'm un exemple de com es... Doncs, per exemple, tu vas amb una, no sé, amb una senyoreta sí, i li dius, com li pago, senyoreta, amb euros o amb culicony? Home, però què... Escolti, miri, jo vostè... Jo inverteixo en el de menja amb el cony. El menja amb el cony, aquest, sí, no? Tres coses que cal saber sobre el Modena Grandes, i això ho coneixerem avui. Molt bé. Com a escriptora, que és algú que viu moltes vides a través de la seva, la primera és especialment preocupant, perquè la primera cosa que cal saber és que no tenia una vida trepidant. O sigui, escrivia coses interessants, però ella en si, doncs, què vols que et digui? Sal, ¿qué es lo que me gusta? Entonces me puedo tirar, pues a lo mejor dos días, tres días, sin salir a la calle y sin vestirme. No és la millor vida del món. Clar, tu em pots dir que això és un prejudici perquè a casa tampoc s'hi està malament, no? Home, a casa s'hi està de meravella. Però a ella tampoc li interessava gaire, perquè mira què deia el programa del cotxe. La memòria de los libros que has leído, las películas que has visto, ¿son tan importantes o más?
que de las cosas que te han pasado en el tiempo real, de los calendarios y de los relojes, porque claro, la vida real, que es la vida real, pues normalmente es un coñazo. Bueno, és igual, és així. Escolta'm, la segona cosa que cal saber sobre el Modena Grandes és que era molt crítica amb Espanya, aquesta t'agrada, segur. Aquesta et farà il·lusió. Transición es como una escena de Mary Poppins, ¿no? Cojámonos de la mano, cerramos los ojos y saltemos y llegaremos a un mundo de dibujos animados y tal y cual. Que bonica la comparació. Mira que he vist vegades Mary Poppins i mai me l'havia plantejat com a metàfora de la transició espanyola, però ho és. Ahora pondremos un puente. Ya está. Es un pequeño sendero que puede llevarnos a grandes aventuras. Quiero ir por ese sendero, Mary Poppins, llévalo. Es muy bonito. ¿No te parece bonito a ti también? La fixa-t'hi que Aliança Popular, el que després despreciaria el PP, no ho acabava de veure clar, saps? S'ho mirava així amb cara de dir... Vols dir... Ara bé! Tot i criticar tant el règim, quan parlem de Catalunya, al Modena Grandes li passa una miqueta el que li passa a tota l'esquerra espanyola, que primer és espanyola i després, ja si se'n recorda, és esquerra. Allò que passa. En ells és normal. Sí. La tercera cosa que cal saber és que els independentistes no li queien bé. No hay ninguna organización en España que avale que los presos catalanes sean presos políticos. Esta es la mejor prueba en la que no tiene que ver la libertad de expresión. Molt bé, és una opinió molt respectable, però que jo no respectaré. Bueno, és això que... Però no l'insultis, que semblaràs de bo. Ja sabeu que jo soc molt friqui dels musicals i vull acomiadar-me amb Stephen Sondheim, que ha passat divendres, va morir, el compositor de musicals com Company, Bossos Andins, Sonny Todd... Ui, si t'has de dir tots... No, he dit tres, per posar el típic número de posar exemples. Home, però n'hi ha de millors que aquests, eh? Home, és igual. Però famosos aquests. Bueno, ahir, diumenge, tota la professió de Broadway li va fer un homenatge al mateix Times Square de Nova York amb la cançó Sunday. Perdona, de totes maneres, allà canten molt millor, la gent en general. És veritat, oi? Perquè els eduquen, perquè el teatre forma part de l'educació de la gent, no com aquí. Aquí sí que canten millor, però pel sobaco, jo. Canto més. No és veritat. No, és mentida. No, fas molt bona olor. Nosaltres, doncs, ho deixem aquí, el 8 de notícies, però demà tindrem un nou programa. Homenatge musical. Nou programa on riure's el drama. I si no hi ha notícies, les inventarem. Bromes mai vistes contra els feixistes. I si no hi ha notícies, les inventarem. Molt imparcial, això no ho és. És el xou del fons del procés. Moltes bestieses, però compromeses, que ens denuncien el suport.